Per mi, el comerç local és proximitat, és confiança, seguretat, però sobretot és família, amistat i empatia. Bones tardes des de Randa. Ara més que mai, tot el nostre suport al petit comerç. No hem de perdre la visió serena. Sempre consum local. Volem aprofitar aquesta oportunitat, com a dalt d'anar, per demanar-vos que ara més que mai hem de fer poble. Durant aquests dies de confinament, en què hem tingut temps per pensar, pintura massa, jo me n'he anat de lo molt que m'aporten tots els negocis locals d'Algaida. Ells són els que donen vida a aquest poble. Ara que estan tancats, Algaida no és el mateix. He pogut comprovar que realment tot allò que necessit és el que tenc al meu costat, el que passa que moltes vegades no ho sé valorar. Pues volem animar a ajudar ara més que mai a tots els comerços del poble d'Algaida, perquè volem recuperar com més aviat millor el poble que era abans. No volem que se'n perdi cap d'aquests negocis, perquè tots són importants i tots fan Algaida. Vos demanem que prioritzeu, que les vostres compres les faceu a negocis i establiments del poble d'Algaida. Per nosaltres no suposa més que un augment de comoditat i per ells pot suposar molt i poder continuar oferint el millor servei als veïnats d'Algaida. Confiem en vosaltres, vinga. Gràcies i ànims a tots. Més enyor és anar a plaça amb ses amigues a fer una cervesa. Per això vull donar les gràcies a tots els bars que sempre m'ho posen una o dues. Molt d'ànims a tots i espero que m'ho veiem aviat per plaça. Hola a tots els algaidins i algaidines. Gràcies a l'ajudament, la policia local i els comerciants que fan feina per nosaltres que quedem a casa. Gràcies mil vegades. Fins aviat i que vagi bé. Sí, ara més que mai tenim que donar suport al nostre comerç local, a la nostra empresa, a tots aquests comerços i empreses de serveis que tenim al nostre municipi, els picapedrers, els fusters, els electricistes, els ferrers, a tots aquests que fan feina per nosaltres, tots els bars, els restaurants, els petits hotels, perruqueres, fons, totes aquestes empreses que estan als nostres pobles, d'Algaida, de Pina i de Randa. Vull fer una crida a la responsabilitat social i col·lectiva que tenim tots i totes. L'objectiu és aconseguir un compromís, conscienciar-nos de la importància de fer la compra al nostre entorn. Perquè tenir un comerç i empresa de proximitat és fonamental per la qualitat de vida de la gent i la sostenibilitat del nostre poble. Un front conjunt i acompanyar el nostre comerç i la nostra empresa. Tenim que girar els ulls cap a ells, donar-los suport en aquest moment, ara i sempre, ara més que mai. Vinga, ànims a tots.